voldria que aquest poema no morís i com en fora dels déus fos el vi dolç de les seues disbauxes, el tou coixí que en l'embriaguesa del talent cau. Com el silenci així nosaltres, remor de lluny o bosc immòbil en la fosca, el mar que reflectit dintre el mirall ja un mort, ombra d'ones. Són gairebé les 10 de la nit. Tu per ara deus ésser esperant-me. Si tanque els ulls et veig nua, meua, el teu abraç cristal·lí, origen eterne. I recorre cansiós el camí de tants dies, la plaça vella, l'antic carrer de les Moreres, el camí reial, ara passeig entre els arbres, el vell pont del segle XVIII. Demà què farem de tot això? Què farem de tot